L'Ajuntament de Cardedeu fa un avançament mensual a l'escola Can Serra, tot i no haver rebut encara la subvenció pertinent. En aquest cas, l'administració local fa d'intermediària entre l'Escola Municipal de Gestió Indirecta i la Generalitat. Enguany, la Diputació atorgarà les subvencions. L'any passat ja va assumir part d'aquestes ajudes. A nosaltres, per sort, no ens ha afectat, perquè com que l'Ajuntament ens fa d'intermediari entre la Generalitat i l'empresa que gestionem l'escola, doncs l'Ajuntament ens fa sempre l'avançament, en aquest cas, de la subvenció. Perquè si no, ells ja saben que econòmicament no ens en podríem sortir. Llavors, ho vam demanar-ho el primer any que vam ser municipals i l'Ajuntament, en aquest cas, sempre ha assumit aquest compromís. Si l'Ajuntament no fes aquest avançament de diners, l'escola Bressol Can Serra es trobaria en una situació realment complicada. Haurien de restringir la partida de personal i no podrien mantenir el volum d'alumnes que actualment està en un centenar de nens i nenes de fins a 3 anys. Fa 8 anys que l'Ajuntament de Cardedeu va assumir la gestió d'aquest centre, que ja tenia 19 anys de trajectòria com a escola concertada. Mira, allà hi ha una pala de color blau. Mira, Carlota.